Seguramente en la noticia pondremos las conciertos, pero luego también nos va bien tenerlas por separado, porque a veces se explican entrevistas. Mira, no lo había visto. Tienen un problema de uno de los casos que hemos tenido, que creo que era esta foto. Ah, bueno, sí. Mira, qui era el que ens va explicar l'altre dia el 5G que el fan arribar a tot arreu? Vale, nos juntamos un poquito, que no haya distancias entre vosotros. Nosaltres fa uns quants anys que en diverses ocasions hem tingut l'honor, la sort de ser afortunats podent premiar a Sant Joan de Déu. A la Fundació hi ha projectes que han sortit de Sant Joan de Déu i per tant tenia tot el sentit que la nostra nit del talent, que era una manera d'acollir a tot el sector de startups, d'innovadors, d'emprenedors, de talent de Barcelona i Catalunya, el Luz de Gas, doncs que allò a més tingués una sortida benèfica i es pogués convertir, catalitzar aquella energia amb recursos per Sant Joan de Déu. Home, és una meravella poder venir, poder cristal·litzar-ho i sobretot projectar que sigui més gran, perquè era una primera experiència, hem après moltes coses, hem après que hi ha molta gent que fa aquesta feina, hi ha molta gent que és generosa i per tant et trobes molta competició. El mateix dia teníem una altra gran gala a Barcelona a favor del càncer, que nosaltres ens contraprogramàvem, hem d'aprendre a identificar quina data, aprendre a fer que l'any que ve aquest xec sigui molt més gran, que és el que ens faria més il·lusió. Parlem de talent i és que tothom pot aportar el seu talent, que segur que té en una àrea o altra, per a causes solidàries, oi? De fet, el talent sempre és generós. Una persona que no és generosa no acaba llançant-se a la piscina, posant tota la seva energia, tota la seva il·lusió, tot el seu projecte. No pots ser un gran emprenedor i un gran innovador i una persona amb talent si no ets generós, simplement perquè no tens recorregut. Molt bé, doncs soc el Sergi Navarro, soc pediatre i soc l'actual cap de servei de pal·liatius i de crònics d'aquí de l'Hospital Sant Joan de Déu. A més, soc el responsable del centre Casa Sofia, que hem obert recentment, no fa ni 2 anys, un centre pensat per malalties minoritàries, inclòs el càncer, en situació de complexitat i que intenta cobrir aquestes necessitats de pacients amb malalties cròniques greus, que poden ser complexes o avançades. I fem atenció perquè el nen estigui el millor possible, dintre de malalties que habitualment són incurables, que estiguin el millor possible fora amb el mínim dolor possible, amb el millor benestar emocional, de la millor forma acompanyada des del punt de vista també del social i al final quan un nen emmalalteix no només la seva família també, sinó l'entorn. Per tant, fem aquesta atenció multidimensional. Avui han fet l'entrega a l'hospital a través de l'associació Anita i altres entitats que han col·laborat d'un import important que us servirà per fer què? Què és el que esteu treballant amb aquests nens? Avui hem posat en escena la col·laboració de l'associació Anita amb l'hospital i concretament amb el nostre servei per 2 projectes que tenim en marxa, innovadors. Un és portar la música, fer musicoteràpia a domicili, igual que es fa aquí a l'hospital. Ja es venia fent a l'hospital, però no es feia a casa i amb aquest projecte amb l'associació Anita li hem posat rodes a la musicoterapeuta, que se'n va amb tots els instruments, a veure aquests nens que volem que estiguin el màxim de temps a casa, perquè el que li podem oferir a l'hospital actualment també li podem oferir a casa i per tant el nen és ideal que estigui en el seu entorn, que és a casa i en definitiva és on aquests nens volen estar també i les seves famílies per minimitzar les vegades que vinguin a l'hospital. Això servirà per fer-ho durant un temps concret, per posar-ho en marxa, teniu més o menys monetitzat això? De moment hem fet 2 col·laboracions, anem ja cap a la tercera i la veritat és que l'experiència, animo a veure vídeos, s'han presentat actualment, fa un mes es va presentar a Vancouver, en el Congrés Internacional de Musicoteràpia, amb molt d'èxit i realment té un impacte amb molt valor. Estem parlant no estem parlant simplement d'anar a fer música a casa, sinó de transformar l'experiència durant una malaltia greu. I l'altre projecte és el de transformació digital. Estem intentant que aquests nens que pretenem que estiguin a casa el màxim de temps possible, que a més estiguin directament connectats a l'hospital, no només a través de la videoconferència, sinó també a través de la monitorització de dispositius i en definitiva amb una atenció 2.0 en el que també s'hagin de desplaçar el menys possible. Perfecte.
Doncs aquests xecs serveixen per fer el projecte que estem fent de musicoteràpia a domicilis amb nens que pateixen malalties cròniques complexes o pal·liatius, i és un projecte que ja va començar fa 2 anys i permet arribar setmanalment a 10-12 domicilis on hi ha els nens que no tenen gaires més possibilitats de desenvolupar-se o de poder fer la seva vida normal de nen, i a través de la musicoteràpia intentem pal·liar tot el que representa tenir una malaltia complexa. Com es fa? Perquè la música entenem com una cosa, allò amansa les fieres, no? És a dir, alguna de veritat hi ha, no? Ho entenem en part a vegades oci, però també la part de teràpia no acabem d'entendre molta gent com és que allò ajuda, no? I com acaba, és a dir, què acaba generant en el nen. Al final la música és un llenguatge, i aleshores com a llenguatge permet que et puguis expressar sense paraules. I per tant això permet que en famílies que no parlem el mateix idioma estiguem fent aquest projecte i les criatures es puguin expressar, la família es pugui expressar, que a través de la música, perquè el que fem és fer música, és a dir, no posem una música i l'escoltem, sinó que fem música. I aleshores fent música parteixes dels interessos de cada persona i llavors ho condueixes cap a allò que interessa, ja sigui reforçar vincle familiar, ja sigui integrar el germà o els germans en la relació amb el nen o l'infant que està malalt. És a dir, el projecte que tinguem apaivagar neguits de les mares que esdevenen en aquestes famílies, perden una mica el paper de mares i esdevenen cuidadores, a través de la música es facilita un moment, estic pensant ara en un nen en concret, un moment de joc on la mare esdevé això, un element més de la cançó, permet agafar el nen i després quan acabes et diu mira, que bé aquest espai perquè m'ha permès jugar amb el meu fill com no havia pogut jugar cap dia. Clar, i com potser no hi jugarà mai més. Estem parlant també de canalla a vegades en una situació ja pal·liativa, no? I per tant, des de quan s'està introduint aquestes noves teràpies, no? En un àmbit hospitalari com és aquest, però també a les llars. Aquí en l'àmbit hospitalari nosaltres vam començar fa el 2005, és a dir, fa 18 anys que estem aquí treballant, com a l'associació Ressò, fent musicoteràpia amb nens hospitalitzats, i en certs moments, durant tots aquests anys, hem fet acompanyaments a la mort directament, és a dir, nens que ja estaven finalitzant la seva vida i hem acompanyat a la família des de la música. I aleshores són moments molt durs però molt agraïts, perquè la família al final, com ens han dit alguns, ens heu facilitat poder-nos acomiadar del nostre fill d'una manera que no hagués estat possible. I aleshores el fet de portar-ho a domicili també permet això, permet, com diu sempre la Carolina, que quan te'n vas a casa ja et quedes sense res, el fet de poder arribar a la música a domicili permet que el gaudi que tenia la criatura en l'hospital, la família, aquella estona de benestar quan entraves a fer música, de desconnexió del que està passant, permet que ho portem a domicilis i a la vegada et permet crear un llegat, és a dir, trenques la dinàmica, el patiment que hi ha en aquella casa davant d'un fill que s'està morint i aleshores ofereixes un moment de distensió, de relax, d'expressió. Poden fer un vídeo on es veu el seu fill no patint sinó somrient i al final això és un llegat i acaba sent un benestar pels pares que estan patint aquest moment tan crític o tan dolent de la vida. Perfecte. Básico, que se vea que ha funcionado, no es... Claro, y seguro que tienes que ir creciendo. Pues mira, hoy es un día muy emocionante, la verdad, porque el día de la entrega del cheque, de todo el dinero recaudado, gracias a todos los eventos, al esfuerzo de la gente que nos ayuda, que colaboran a través de la página web, pues es como el gran día, ¿no? Es como realmente poder culminar todo eso, ¿no?, que hacemos desde la Asociación Anita y que sabemos que lo que va a hacer es ayudar a los niños, a las niñas, a los adolescentes con cáncer y a sus familias, porque justamente el proyecto de musicoterapia es un proyecto que está pensado para hacer con toda la familia, incluso los abuelos, los tíos, los que quieran participar en esa sesión y
I Què feu des de l'associació Anita? Des de l'associació Anita el que fem és financiar projectes, pero sí, es que me lío. Esto lo voy a cortar. Luego te preguntas. Desde la Asociación Anita, desde la Asociación Anita lo que hacemos, es decir, nuestra misión es sobre todo poder investigar el tumor de células germinales infantil, que es el tumor que tenía Anita, la razón de ser de la asociación, mi hija, y la amiga de sus hijas también. Y entonces la investigación de este tumor es como para lo que surgió y nació la Asociación Anita. Y a raíz de haber vivido pues que el cáncer infantil, pues que la verdad, la realidad es que por suerte muchos niños se curan, la mayoría, pero hay muchos que no, pues todo lo que hacemos para poder potenciar y para poder hacer unos cuidados paliativos pediátricos de calidad, donde tengan una atención totalmente integral y puedan en casa recibir todas las atenciones que reciben en el hospital, pues por eso también nos volcamos en todo lo que son los cuidados paliativos pediátricos. Claro, esto surge de una experiencia propia, muy personal y trágica. La asociación y lo que estáis haciendo, estas ilusiones que vais consiguiendo, ¿sirve un poco para compensar eso o para que otras familias pues finalmente no lo tengan que sufrir? Exactamente, compensar no sé si es la palabra, pero sí que hay... No la encontraremos. No, sí, es darle una vuelta a todo, ¿no? Es realmente haber conseguido de una experiencia devastadora, diría yo, más que trágica, porque es totalmente devastador lo que hemos vivido, haber podido darle la vuelta, ¿no? Y poder conseguir que con lo que hacemos, que en el fondo para mí siempre es Anita que desde allí nos ayuda, ¿no? Y pues se le pueda dar una vuelta, ¿no? A lo vivido y poder ayudar a otras familias, intentar que otras familias no pasen por lo que nosotros hemos vivido. Si no nos moviéramos y no hiciéramos cosas, los niños seguirían muriendo porque el cáncer no se investiga poco y es básico poder investigar para encontrar cura a tumores que a día de hoy no se curan. Incluso para encontrar tratamientos para los que se curan, pero que no implican tanta toxicidad y no les dejan con tantas secuelas, porque un niño tiene toda una vida por delante. Y eso es también lo que queremos poder conseguir entre todos, no solo la Asociación Anita, sino todas las asociaciones que hay detrás del Hospital San Juan de Dios y detrás de todos los hospitales que han vivido en primera persona un hijo o un familiar, ¿no? con una enfermedad, en este caso el càncer, i si se vuelcan és per això. Com a membre de la Junta, no? d'Anita, què representa per vosaltres, no? Aquesta implicació constant, és a dir, quan col·laboreu, quan treballeu, quan aconseguiu lo d'avui, què sentiu? Yo creo que es el trabajo que más te puede enorgullecer en tu vida, ¿no? Ese punto social, el pensar que colaboras en intentar cambiar las cosas y evitar que nadie tenga que pasar por lo que Carolina, en su caso, y cientos de familias pasan a diario. Claro, vosaltres que sou família, amics, diguéssim, de la família, no? I que tens nens amb la mateixa edat que el nen. Com es viu això i com ho transmets als nens que queden, no? Bueno, es complicado porque de alguna manera los niños nunca creen que un niño puede morir y entonces fue muy delicado también durante la enfermedad de Anita, el nunca enseñarle las orejas al lobo, ¿no? Sí. Para que continuaran siempre con la alegría de los niños, pero a la vez es una realidad y pues ellos han tenido que vivirlo y que seguramente que asimilarlo. Están contentos y saben todo el trabajo que hay detrás de la asociación y a su manera prodigan muchísimo la asociación. Sí. I què vindrà a partir d'ara? Perquè heu fet aquesta donació avui de 200.000 euros. Ara a partir d'ara què? Més accions? També seguim musicoteràpia? Teniu altres projectes? Sí, tenemos bastantes proyectos y sobre todo cada día que venimos aquí hay tantas cosas que nos presentan que no siempre llegamos, pero nunca cerramos la puerta y acabamos colaborando en la medida de lo que podemos. Ah, bueno, sí. Damià, qui era el que ens va explicar l'altre dia? Bueno, jo crec que la gent tenim superpoders, no? I tenim que dedicar part d'aquests superpoders als altres. Jo crec molt amb el mantra, no? De si quieres recibir tienes que dar, no? I realment pues, la lluita contra el càncer sempre ha sigut un leitmotiv per la mare, per l'Anita, però principalment pels 12 anys que va estar la meva mare, Magdalena Rodríguez Rosselló, lluitant contra el càncer i, bueno, i és això, no? Quan va passar allò de l'Anita, pues, jo li vaig dir que jo soc emprenedor, pues, el que podem fer és muntar una associació per a recaudar diners de veritat, no? I ha sigut brutal. La feina que ha fet
la Carolina, no? Pues, en anys jo crec que és l'associació Anita, l'associació número 1 de càncer infantil d'aquest país. Hem fet uns quiròfans, ara el programa de musicoteràpia, que gràcies a tots els que vau vindre a Luz de Gas ho hem pogut pagar, i bueno, jo crec molt amb això, no? de dedicar part del teu talent o dels teus superpoders als altres. No? Cadascú té un talent diferent per poder-lo dedicar a aquest tipus de causes. No, jo crec que tothom tenim hores, i si tens hores pots ajudar gent, pots fer coses, i jo crec absolutament en el poder de la societat civil. No? Amb el programa musicoteràpia, doncs igual, no? Hem pagat quan els nens amb pal·liatius, que és quan no hi ha solució, els envien a casa, la musicoteràpia, la música s'acaba, no? I per això aquest projecte tan maco de portar músics a nens per musicar i alegrar-los al final, no? I també és un toc d'atenció, no? De dir-li al món que encara que no sigui rentable el càncer infantil, perquè hi ha molt pocs nens que ho tinguin, que hi ha nens que ho tenen, aquí hi ha hospitals plens, i jo crec que acabarem amb aquesta lacra, hem acabat amb el Covid i acabarem amb el càncer. No?